Som un centre referent a les Garrigues, portem 40 anys. De fet, és l'institut més gran de la comarca i on han passat quasi totes les generacions actuals de persones que viuen aquí a les Garrigues. És un institut que imparteix coneixements d'ESO, batxillerat i cicles formatius, directius del centre, on la millora de resultats acadèmics a tots els nivells i també busquem l'excel·lència com a persones, amb lo personal. És un institut públic que no fa cap tipus de discriminació, tothom té els mateixos drets i les mateixes oportunitats, és una de les coses que cerquem. Un altre tret de l'institut és l'aprenentatge de les llengües estrangeres. Estem centrats en la millora continuada de l'aprenentatge de l'anglès i també oferim la possibilitat d'implementar el francès i que els nostres alumnes, quan surtin de l'institut, surtin quadrilingües. Som un centre que té bons resultats en les proves externes, tenim d'un 95 a un 100% d'aprovats en selectivitat. Una altra cosa important també és l'especial cura que tenim amb l'alumnat i amb les tutories. Tenim tutories personalitzades per tots els alumnes. Se fa un seguiment molt estricte de la trajectòria i del comportament de l'alumnat a l'institut. Us animem a conèixer el nostre centre, a que vingueu a mirar les coses que s'hi fan i les activitats, perquè som un centre públic amb voluntat de servir a tothom.